el de l'idioma. Moltes de les esmenes que estem rebent en aquest projecte de Constitució catalana estan en contra del que nosaltres proposem. I us llegiré el que proposem, perquè se m'entengui bé. Proposem que amb el tema de la llengua oficial i pròpia de Catalunya és el català. I, per tant, serà emprada de forma preferent per totes les administracions públiques en els seus respectius àmbits, des dels ajuntaments fins a l'Estat. Però, atesa la composició demogràfica i social actual de Catalunya, on suposo que sabeu que gairebé un 50% dels ciutadans, dels 7 milions i mig d'habitants de Catalunya, són castellanoparlants. Atesa aquesta composició sociodemogràfica i amb l'explícita voluntat de vetllar temporalment, per tant, només durant un període transitori, per la millor convivència entre tots els catalans, sigui quin sigui el seu origen i l'idioma que parlin, el castellà gaudirà d'un estatut de llengua cooficial. En síntesi, això què significa? Significa que tots els ajuntaments, tots els ens públics funcionaran en català. Però si un ciutadà va a qualsevol d'aquests organismes i parla en castellà, té el dret de fer-ho. No se'l pot obligar a parlar en català. I té dret a ser atès. Si no l'entén, en català, té dret a ser atès amb la seva llengua, amb el castellà. Però això és temporal. Per què? Perquè en el moment en què aquesta generació que no ha tingut, perquè són immigrants, l'oportunitat de fer la immersió lingüística, ja no hi sigui per raons cronològiques i biològiques. Per tant, estem parlant de 20, 25, 30 anys, no estem parlant de més temps. Quan tothom, tots els ciutadans de Catalunya, ja hagin fet la seva escolarització en català, a partir d'aquest moment ja no tindrà sentit. En l'àmbit privat, tothom continuarà parlant el que vulgui, faltaria més. Si una casa seva vol parlar en castellà, com si vol parlar en anglès, com si vol parlar en swahili, faltaria més. Però en l'àmbit públic, l'única llengua oficial i d'utilització serà, a partir d'aquí uns 20-25 anys, serà el català. I mentrestant hi ha aquest règim transitori. Bé, doncs això, com us podeu imaginar, hi ha gent que hi està a favor i gent que hi està en contra. I ja ho entenc, és un tema conflictiu, discutible, però en el fons és una qüestió temporal. És una qüestió temporal. I segur que sabrem trobar entre tots la millor solució. I ara sí que acabo. En aquest llibre, que alguns veig que heu tingut l'amabilitat de comprar, veureu que el que proposo, és un llibre que ja fa un any i escaig que està escrit, per Sant Jordi de l'any passat, però el que proposo bàsicament és, primer explico a través de diversos casos, el cas Gürtel, el cas Nóos, el cas de les nenes d'Alcàsser, en fi, una sèrie de casos molt coneguts, explico quins són els dèficits de la justícia espanyola actual. A través dels 7 pecats capitals, és a dir, la peresa, la lentitud, la ira, la luxúria, la venjança, la gula, etc. I a cada capítol després proposo una sèrie de canvis que a mi em sembla que podrien ajudar a millorar molt l'actual funcionament del sistema judicial espanyol. Doncs aquests canvis que proposem aquí, el que hem intentat fer és introduir-los en la llei que desenvoluparà el capítol destinat a la justícia de la nova Constitució, perquè tingueu una justícia que bàsicament respongui a aquestes 5 o 6 paràmetres que us poso aquí. Un, que hi hagi jutjats de proximitat. És a dir, que els ciutadans no s'hagin de desplaçar per anar a demanar justícia, sinó que totes les poblacions de més de 10.000 habitants, totes, com a mínim, tinguin un jutjat civil, un de penal, un d'administratiu i un de social. A Sant Feliu tenim uns jutjats aquí mateix, però hi ha moltes altres poblacions, sobretot de la Catalunya interior, que han de fer 20, 30, 40, 50 quilòmetres per anar a on hi ha el jutjat. Doncs el que proposem nosaltres és que sigui la justícia la que s'apropi al ciutadà. 2, que no hi hagi cap plet, sempre hi ha una excepció a la regla general, però que no hi hagi cap plet que duri més d'un any. És a dir, ara no hi ha cap plet que duri menys d'un any. Cap. I nosaltres el que volem és que no n'hi hagi cap que superi aquest termini. I això és perfectament possible. No és gens complicat. A Suècia, si heu llegit, i si no, també teniu l'oportunitat de llegir-lo a través d'internet, l'últim informe de la Comissió de Justícia de la Unió Europea, Espanya és l'estat número 27, només en tenim un pel darrere, Croàcia.
És l'estat número 27 a l'hora de tramitar de manera àgil els procediments judicials. Tots els països en els que ens volem emmirallar, Anglaterra, Noruega, Alemanya, tots els procediments duren 11 mesos, 12 mesos, 13 mesos, al voltant d'un any, tots. I això com es fa? Dedicant-hi els recursos necessaris. Suposo que sabeu que a Espanya tenim 10,3 jutges per cada 100.000 habitants. La mitjana europea és de 14,8. I aquests països que us acabo d'anomenar són 18, 19, 20. L'estat espanyol no li ha interessat mai que la justícia funcioni bé. Per tant, sempre ha tingut uns mecanismes tant humans com materials molt limitats, molt restringits. I després canviar les lleis. Això és el que es posa aquí. Uns terminis processals. Canviar les lleis de procediment. Tenim unes lleis del segle XVIII i del segle XIX. Tot és lent, tot és farragós, burocràcia, recurs cap aquí, tràmit cap allà, li dono un trasllat, vostè ara em contesta. En fi, els expedients ja us veu que són un sumari, no? Us heu vist per televisió els sumaris, que són... Bueno, sabeu de què ve? Sumari. És una paraula llatina, Sumari significa breve. En dret romà, sumari significa breve. Doncs nosaltres, vinga, paper i paper. Per descomptat, això haurà d'anar acompanyat d'informatització de tots els jutjats, digitalització dels expedients, terminis de caducitat. Desapareixerà, això és el que us proposem, la figura de l'aforat. O aquí som tots iguals davant de la llei, o rompem la baraja. No pot ser que un, perquè sigui aforat, és a dir, ministre, secretari d'Estat, conseller, etc., si comet un delicte, l'ha de jutjar el Tribunal Suprem, que són els suyos. No, escolti. Vostè no ha comès el delicte. Aquí, Sant Feliu, però vostè el jutge de Sant Feliu. Tant si és ministre com si és, amb tots els meus respectes, paleta, farmacèutica o el que sigui. Tots igual davant de les lleis. Desaparició dels aforats. Canviarem radicalment el sistema de selecció de jutges i fiscals. Res d'oposicions memorístiques, com fins ara, on a més de tenir molta memòria, has de tenir uns quants contactes a dins de les èlits de l'Estat. Perquè si no, ja us asseguro jo que no passes. Per tant, aquí canviarem radicalment. Sistema anglosaxó, proves pràctiques, un examen psicotècnic molt estricte, molt. Aquí no passem cap prova, jutges? No sé si ho sabeu. Podem estar absolutament bojos i ningú ens controla absolutament res. Per això hi ha les sentències que hi ha. En canvi, no cap ni un. Cap examen psicotècnic, ni per entrar a la carrera, ni al llarg dels anys, que també deteriora l'exercici. Ni un. Jo crec que ho fan expressament, perquè si fessin passar aquestes proves, no sé quants les superarien amb l'entesa. Per tant, com el sistema anglosaxó, un examen psicotècnic molt estricte, casos pràctics, amb tota la legislació, que si no fa falta que sàpiga res de memòria, que tot està a les bases de dades. El que has de saber és com trobar-ho, com relacionar-ho, com aplicar-ho. I per últim, si aproves un contracte de treball de 3 anys. 3 anys. Aquests 3 anys estaràs a prova treballant en un tribunal col·legiat. I si al cap de 3 anys es demostra que fas bé la feina, pels informes dels advocats, dels procuradors, dels fiscals i dels teus companys de tribunal, llavors sí que se't designa ja magistrat de carrera. Aquí no, aquí quan has aprovat l'oposició, este es mi juzgado y aquí me quedo toda la vida. Pues no, aquí no hi ha propietats de coses públiques. I bueno, en resum, us posem que no tindrem tribunal constitucional a Catalunya, ni constitucional ni inconstitucional, no en tindrem. No en tindrem. Tindrem una sala de garanties constitucionals integrat dins del Tribunal Suprem de la República, com tenen molts altres països democràtics. Però aquí de Tribunal Constitucional, a la vista de com els elegeixen a Espanya, que no sé si sabeu que no els elegeixen, per cert, el Tribunal Constitucional espanyol té 12 membres. 5 són jutges, 7 són polítics. No són jutges de carrera. I això no se sap, No se sap